Es Castell és el poble que està situat més a l'est de Menorca. El 2021 farà 250 anys de la seva fundació. Ha passat per mans britàniques i franceses. Abans era Georgetown, després Villarreal de Carlos III i des de fa 30 anys Es Castell. Aquest any com han anat construint Es Castell, perquè Es Castell antes era per llavors el cementeri, aquí sempre ho vam fer al costat de la mà. Hay gente que se sienta en la calle y esto y te da como alegría. Sí. Bueno, hay vida, hay tranquilidad, todo el mundo se conoce, buen ambiente. De ambiente, de gente, de diversitat. Jo al Castell vaig néixer i faig compte de morir-me i per això és preciós. Un municipi envoltat de mar, el primer que veu sortir el sol a Espanya i el segon de Menorca després de Sant Lluís amb més immigració. Més de 800 dels seus 7.300 habitants, l'11% són estrangers. Tanto inglés, alemanes, marroquís. Molts d'emigrants que van venir fa molts anys, que senten castellufos total. Estan ben col·locats amb nosaltres i en tenen ja fills i nets. Han vingut a fer feina, han trobat la seva vida, han tingut fills i beníssim. Aquesta visió multicultural és la que ha recollit el fotògraf menorquí David Arquimbau a l'exposició que aquest cap de setmana estrenarà al primer festival de fotografia i cinema documental al Menorca Doc Fest. Té, diguéssim, una multiculturalitat tan extensa, però que està totalment adaptada al poble. L'objectiu, documentar la vida d'un poble viatjant dins el seu teixit, entrant dins les cases de la gent, explicant les històries de les persones que hi viuen i entenent el seu dia a dia. La vida de carrer, que potser diria que és la vida al poble més actiu a nivell de carrer, sense que no acabi de passar res, però passen coses tota l'estona. Documentem la vida. Vull dir, així, perquè una notícia és d'un dia. Jo penso que moltes fotos posen el protagonisme en la vida diària de la gent del carrer. Les imatges capturades per la seva càmera formaran part del llibre que editarà amb motiu del seu 250 aniversari. Abans, però, ompliran les parets de la sala multifuncional d'Es Mercadal amb motiu del Menorca Doc Fest, un festival que precisament pretén donar una mirada especial a la diversitat cultural.